En bàsquet, l'Iberostar Mallorca es va classificar per les semifinals dels play-offs d'ascens a la Lepo en guanyar el quart partit de l'eliminatòria davant l'Àvila. Els homes de Xavi Sastre s'ofriran per guanyar, però varen saber jugar millor els últims minuts de partit per sentenciar la sèrie amb un resultat de 77 a 90. A semifinals es trobaran amb el Tarragona, que va eliminar el filial de Joventut, el Prat. En el darrer partit de la seva sèrie, els tarraconins varen guanyar 66 a 63 amb 20 punts i 12 rebots del pivot Eddie Cage, un vell conegut de l'afició mallorquina, ja que va jugar uns anys al bàsquet Muro. El primer partit de les semifinals, que juguen el millor de 5, es disputaran divendres, que ve al pavelló de Son Gelats, a Solla, ja que el Palau d'Inca estarà ocupat per un acte polític.